Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Avaluació de l'experiència de les cabres bomber. Millores en la carretera d'accés a la platja, compatibles amb la construcció del Gandia Arena. El projecte pilot Ramà de Foc de Gandia estudiarà els resultats dels primers mesos de funcionament d'una iniciativa que porta uns mesos en marxa, que pretén reintroduir un ramà de cabres com a ramaderia tradicional, com a eina de gestió forestal i prevenció d'incendis en un espai de gran valor ambiental, en el paratge natural del Parpalló Borrell. Una acció preventiva que compta amb el finançament de l'Ajuntament de Gandia i la Diputació de València, que es desenvolupava arran de l'incendi de Marxuquera de 2018. Una empresa noruega ha subministrat els dispositius electrònics que permeten ara avaluar els resultats de tot este temps en què les cabres han estat pasturant en la zona. Amb els xips incorporats que porten estos animals, s'ha pogut controlar-los en tot moment en temps real. Un projecte molt innovador, en fase experimental, del que ja s'han interessat molts ajuntaments i les conselleries de Medi Ambient i Ocupació, per allò de millorar l'oferta d'ocupació del sector primari. Ara serà necessari analitzar els resultats d'estos mesos i esperar que les cabres que fan la transhumància a Terol fins al mes d'octubre tornen al paratge per a concloure si és viable continuar el projecte. Unes conclusions que es presentaran més endavant en unes jornades, com ha avançat la regidora de Gestió Responsable del Territori i Medi Ambient, Alicia Izquierdo, a més del director general de Medi Ambient, Dani Muñoz. La veritat és que està sent molt interessant i gràcies també a la col·laboració d'una empresa privada, Nofens, una empresa de Noruega, que ens va facilitar uns dispositius electrònics, uns collars que porten les cabres. Un poc de tecnologia per a facilitar la vida al ramader, de manera que puguem tindre sempre controlats aquests animals i puguem dirigir-los, no? És una espècie de monitorització en temps real dels animals. La veritat és que és un projecte molt innovador, en fase experimental, i ja s'han interessat també tant la Conselleria de Medi Ambient com fins i tot el Labora. Els beneficis del projecte són clars, ja que permet una gestió forestal molt més econòmica i sostenible, a més d'oferir un salari digne a una professió, la de ramader, en risc de desaparició. Així ho ha indicat Dani Muñoz. A la zona del paratge, que és on es desenvolupa el projecte, hi ha un greu risc d'incendi i per això hi ha un document que el que fa és dissenyar tota una sèrie d'infraestructures de defensa, no? Com són tallafocs i línies de faixes perimetrals. Això el que hem fet ha sigut fer-ho nosaltres en maquinària pesada i el segon pas, el projecte consisteix en portar uns animals que siguin capaços, el ramat, que siga capaç de mantindre que aquesta vegetació no torni a créixer. I la inversió del pavelló universitari Gandia Arena, de la qual es van parlar ahir, ha d'anar vinculada a l'actuació de millora de la carretera d'accés a la platja. Així ho considera l'alcalde José Manuel Prieto, qui veu imprescindible l'ampliació d'esta via, no sols per a promoure els esdeveniments tan esportius com d'oci que es puguen desenvolupar en esta infraestructura, sinó perquè és una demanda des de fa molts anys tant del sector turístic com de la ciutadania. El socialista ha recordat que ha de ser compatible la construcció d'aquest pavelló amb un nou accés i per això des del consistori estan treballant en el protocol d'infraestructures amb el Ministeri, qui és el titular de la carretera. L'alcalde ha assenyalat la necessitat de convertir l'accés en una via capaç d'absorbir tot el trànsit d'entrada i eixida de la platja de Gandia. Per això, José Manuel Prieto concep aquesta infraestructura amb 4 carrils, 2 per sentit, i fins i tot ha apuntat que des del govern local estan oberts a la fórmula de cessió de la carretera. I ens agradaria pensar més en un accés semblant al bulevard de la carretera Nazaret Oliva o al bulevard que hem fet en l'Avinguda del Grau, més que no en la carretera que ara tenim. Entre d'altres coses perquè de 2 carrils, 1 per sentit, passaríem a 4 carrils, 2 per sentit. Aquest és el projecte que nosaltres defensarem. Jo crec que és compatible la construcció del pavelló amb pensar en un altre tipus d'accés a la platja, sobretot perquè el sector turístic, amb molta raó, i també els residents en la platja, venen demanant des de fa molts anys un altre accés que crec que també ens faria guanyar en major seguretat viària.
Sobre la ubicació pròxima a l'esquelet abandonat del qual anava a ser l'edifici Nova, l'alcalde de Gandia no va voler aventurar si el futur d'aquest bloc de formigó és el seu enderroc, però sí que va ser rotund en afegir que així com està ara no es pot quedar. El centre social Marcelí Pérez del Grau de Gandia serà remodelat gràcies a fons estatals. En concret, es preveu una intervenció que ascendeix a 1.200.000 euros, dels quals 300.000 euros seran sufragats pel govern municipal. Al respecte d'esta actuació, l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, ha destacat que permetrà millorar els serveis públics que es presten a Grau, a la vegada que regenerarà l'entorn. Altre aspecte que ha valorat la primera autoritat municipal és que aquesta iniciativa millorarà l'eficiència energètica de l'edifici. Pel que fa a l'estat d'execució del projecte, ja s'ha obert el període per presentar les sol·licituds per a realitzar les obres, un plaç que finalitzarà el proper 13 d'abril. Una vegada licitades les obres, el plaç d'execució serà de 12 mesos. Les intervencions començaran en juny, una vegada s'hagin produït les eleccions. En concret, els fons PIREP han destinat per a el Grau, dins dels fons Next Generation, 996.000 euros per a l'actuació en el centre social Marcelí Pérez, mentre que el govern municipal aportarem altres 300.000. El termini d'execució, una vegada licitades les obres, serà de 12 mesos, amb tota la tramitació finalitzada i la licitació a punt, 12 mesos d'execució de les obres. Plaques solars, coberta verda, a més d'un sistema de reutilització de l'aigua i l'automatització de les instal·lacions. D'igual forma, en la remodelació del centre social Marcelí Pérez s'atendrà una millora de l'accessibilitat, els espais disponibles i la confortabilitat dels usuaris. Els veïns, el veïnat del Grau, estarà ben satisfet de totes aquestes actuacions que s'estan fent sempre pensant en les persones, sempre pensant en que seguin construint aquesta ciutat amable a la mesura de les persones. És de veres, ho ha dit l'alcalde, en tot aquest temps no s'ha fet una actuació d'envergadura, per tant l'edifici havia quedat obsolet. I efectivament hem estat parlant en veïnat, en usuaris i sobretot en aquelles persones, en aquells treballadors municipals que fan ús de les instal·lacions. Nova incorporació en l'equip del PP de Gandia. Sílvia Riera, del moviment Strong People, serà la número 8 de la llista liderada per Juan Carlos Moragues. El candidat a l'alcaldia ha elogiat el treball de Sílvia Riera per implicar-se en moltes causes per ajudar a la ciutadania. Una dona, diu Moragues, currante, pròxima i amb empatia, i que reuneix les característiques que ha de tindre un bon polític. Per part seva, Sílvia Riera ha exposat les principals inquietuds per les quals vol lluitar, entre les que ha destacat el comerç i el futur dels empresaris emprenedors. A més, ha elogiat la confiança que li ha donat Moragues en comptar amb ella. Yo siempre digo que un político tiene que tener principalmente tres características. En primer lugar, ser normal. En segundo lugar, ser buen gestor y en tercer lugar, ser cercano. Pues ser una persona normal, buen gestor y cercano, Silvia lo cumple completamente. En principio me he incorporado porque creo en ti, porque creo en tu buen hacer, en tu gestión y en tu honradez, porque es un mundo complicado que yo siempre he dicho que tengo que tener las cosas muy claras para estar y tú me das esa confianza. Però tu no treballaves a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissin cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.